Molt sovint, el docent decideix que una nota parcial és molt important en el càlcul final de la nota del trimestre. Per tant, pot establir que tots els alumnes han de tenir aquesta nota informada, per exemple, un examen o un treball concret, i que cap d'ells no pot tenir-hi un valor no assignat. En d'altres casos, el docent pot decidir que no només ha d'estar la nota informada, sinó que també ha d'estar aprovada. Des de ClickEdu podeu indicar que un ítem compleixi aquests requisits. Creareu un nou ítem des de Matèries, treure matèria, aneu a ítems avaluatius i creeu un nou ítem. Li poseu un nom, trieu una avaluació i a l'apartat de funcionament teniu el tipus de requeriment, que pot ser requerit o requerit i aprovat. Si l'ítem està requerit, les caselles d'avaluació, tant d'ítem com de la nota final, estaran marcades amb el fons vermell, per recordar que cal avaluar l'ítem, i deixaran d'estar marcades quan estigui avaluat. Si l'ítem està requerit i ha d'estar aprovat, les casilles de l'avaluació, tant de l'ítem com de la nota final, estaran marcades amb el fons vermell per recordar que cal avaluar l'ítem i deixaran d'estar marcades quan aquest estigui avaluat i aprovat, amb un valor igual o superior a 5. Recordeu que haureu de ponderar aquests ítems i que el total ha de donar 100%. Més endavant veureu com s'avaluen els ítems dins de cada matèria i com decidir la nota final dels alumnes en funció d'aquests.